gràcies per obrir-la per avui, per el Bona Vesprada. I Alfons, que és un punxa, que ja ens ho està mostrant i ho ha tancat. Va, Alfons, mostra a veure què hi ha ahí. Pues mira, és un privilegi que anem a viure perquè tota la gent de Picassent, una vegada a l'any, farà el recorregut que nosaltres farem. Però això serà després. Ara jo vull que mireu esta ermita de la patrona del poble. La Vallivana. La Vallivana. Anem a l'ermita en tu. Jo vull que em digues el cant de la carxofa. Per què és important? Bueno, és important pues, perquè se li canta quan ja està arribant la Verge a l'ermita, després d'haver fet el trasllat i en processó, i només abans d'entrar se li canta, i són sempre xiques que estan en l'escolania de cant, i normalment del poble. Molt bé, pues no te'n vagis, José, que ara torne, que estem mirant imatges d'este cant de la carxofa, que bé, pues és una tradició molt important. I anem a parlar en tres dels seus protagonistes, que ja estan així a la meva esquerra. Mira que plantats estan i que bé, com esteu, Xis? Bona vesprada. Bona vesprada. Els vostres noms? Jo soc José Escorihuela. José. Joel Caballero. Joel, encantats i gràcies per estar així. Diego Zaragoza. Molt bé, jo vull saber qui ha donat la benvinguda al programa. S'han quedat ahí, ha sigut tu, no? Sí. Bé, bueno, ara xerrem tu, però jo primer que res vull saber que me conteu esta tradició. Vaig a començar per el més gran, tot i que eres un xiquet, amic. Jo soc un xiquet encara. Quan naix i com naix este cant de la carxofa? Val, pues, hi ha molts pobles en el que ja es feia aquesta tradició i un any Conxa, l'alcaldessa del poble, va decidir que volia retornar a algunes tradicions que havien hagut al poble. I així a Picassent feia molts anys que no es celebrava el cant de la carxofa i com que varen decidir que podria ser una tradició que es podia retornar i varen pensar que jo, per exemple, podia ser una bona persona per donar-li veu a aquest acte i me va tocar fer la veu de l'Angelet de la carxofa. Ai, fa quant temps d'això? La primera, així en Picassent, es va celebrar en el 2010. Jo vull saber, és un cant que se canta? Pues se canta unos versos pues a la que es la patrona o al Cristo. Tiene una preparación de que cada uno la prepara pues a su manera, ¿no? Y sí que es verdad que cuando llega el día es un momento especial porque es con lo que termina el día, ¿no? O sea, después de lo que es la misa de la mañana, después lo que es el traslado, por la tarde la procesión, al final todo el pueblo termina aquí en la ermita y pues... Quina emoció, no? Sí. ¿Me tipo posar nerviós yo? Pues sí que es eso, se sienten muchas emociones, ¿no? Porque te estás preparando durante todo el verano para prácticamente lo que son 3 minutos tal vez. Entonces, pues, después cuando se abre y ves, pues, normalmente toda la plaza... Llena de gente. Que está llena, pues, sí que es verdad que tienes un poco al principio, no miedo, pero sí como nervios. Però... Normal, els nervis jo pense que són normal. I anem a preguntar-li al xic que tinc així a la dreta, com estàs? Que tu eres l'últim que has cantat. Sí, a principis de setembre d'aquest any. Molt bé, i la emoció, moltíssima emoció, entenc. Sí, i a més estic molt orgullós d'haver-la cantat. Eres molt seriós, no? O què? Bueno... Ah, no, se riu. A mi m'agradaria, ja sé, que té mal la gola. Bueno, pues, tu cantes en l'Escolania de la Mare de Déu, pot ser? Sí. M'agradaria que entonares un poquet, una frase, dos, per la gent, pel públic de Bona Vesprada, abans d'entrar a veure la vostra patrona. Ahí, llança una miqueta la veu, ¿vale? Glòria a Déu en les alures, en la terra proclamem el vostre front, humiliem davant tanta majestat. Molt bé, i anem a aplaudir-li. Molt bé, moltes gràcies.